Resulta que aquest mes he pres 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 lavatives. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 medicines. I com el mes passat vaig prendre 12 lavatives i 20 medicines. No em fa estrany que aquest mes no m'hagi trobat tan bé com l'altre. Hauré de dir-li a la senyora Purgota perquè posi la merda immediat. No ho senten? Aquesta campana fa poc soroll. Nen, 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 nen. S'ha tornat sol. Angèlica. T'haig de dir una notícia que no esperes. Ai. Ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 quin mal de ventre. Ai, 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 espereu, espereu. Cuiteu, cuiteu, senyor. Ja ens en dóna ja la feina la senyora Purgot. Paveta. Què? No endevines de què et vull parlar? Oi tant que ho endevino, del teu jove enamorat. No trobes que és l'home més elegant del món? Ben cert. I que té un aire especial? Sí. Ai, Pepeta, creus que m'estima tant com diu? Bé, mira, aquestes coses de l'amor a vegades semblen una cosa i en són una altra. Què dius, Pepeta? Si ell m'enganya no miraré mai més la cara de cap home. Ai, no puc més. D'aquesta em moro. Què és el que té el pobre maridet meu? Vine, Melina, vine i ajuda'm. Què és el que tens, reietó? Ai, amoreta. Sí, petitó meu. Em pot enfadar jo més. I com ha estat això, coqueta meva? Aquesta maleïda de toneta s'ha tornat més llenguda que mai. Calma, calma, barrufet meu. Fa una hora que em contradiuen tot i a sobre diu que no estic pas malalt. És una poca solta, no li facis cas. Mira, toneta, si tornes a fer enfadar el meu maridet, et faig fora. I ara porteu els coixins, que el posarem ben acolxadet a la poltrona. Què demaneu, senyor? Que qui demano? Ah, sí, ets tu. Què vens a fer aquí? Vinc a parlar amb l'Angèlica i que em digui què pensa fer amb aquest matrimoni que maquina. Calla, calla, que ve el pare. La senyora Purgota m'ha recomanat que cada matí faci 12 voltes amunt i avall de la meva cambra. Però vet aquí que no m'ha dit si havia de ser de l'ample o de l'estret. Senyor! Calla, baladera, que em faràs contullar el cervell. Dic allò. Que parlis pas, t'he dit. Que veus que estic malalt? Iau. Què? Callau. Què és el que dius? Callau, no, no voleu parlar amb vos! Senyor. No parleu tan fort, que fareu tontollar al servei del senyor. Senyor, estic content de veure-us llevat i que us trobi molt bé. Què dius? El senyor es troba més malament que mai. La senyora Purgota diu que tinc malalt és el fetge. Qui diu parenquima, diu l'un o l'altre. De ben segur que us fa menjar força rostets. No, no, res més que bullits. Rostets o bullits, si fa no fa. El que es fa falta és que ningú us dugui la contrària. No irritar-vos per res. Apa, adéu-siau. Saluda, Tomàs. Passi-ho bé, senyor Gant. Senyor. Amb el teu permís. De què va ara? Prendre una mica de lavativa. Resulta ben divertit. És que no te'n pots estar. Senyora, per què es fica que no us demanen quina cara? Com es nota que no esteu acostumat a veure les cares precisament. Au, fora, fora, aneu! Li diré a la senyora Purgota que no m'heu permès de fer la meva feina. Ja ho veureu, ja ho veureu. Ai, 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 què has fet? Seràs caixa d'un terrabastall.
Sí que serà el nostre estat, no prendré una lavativa. Tant de bo tinguessis el meu mal. Acabo de rebre bones notícies a baix. Bones notícies. M'han dit que aquí us rieu de les meves receptes i us negueu a prendre els meus remeis. Els nostres remeis. No, jo no tinc pas la culpa. Això és un atemptat contra les meves cures. Les nostres cures. Ella té la culpa, no. Molt bé. Ja que no es voleu posar bo per les meves mans. Les nostres mans. I ja que us heu rebel·lat contra els meus remeis. Els nostres remeis. Us haig de dir que aquí us abandono a vos i a les vostres malalties. M'agradarà veure com d'aquí 4 dies caureu a les vostres infermedats.